Morabanc Assegurances presenta For Health. Et preocupa que una malaltia, un accident o la Covid-19 t'impedeixi treballar amb normalitat? Tant si ets assalariat com treballador per compte propi, amb l'assegurança de baixa laboral preservem el teu salari quan estiguis de baixa per malaltia, accident laboral o no laboral i també en cas d'infecció o aïllament per la Covid-19. Baixa laboral s'adapta a les teves necessitats. Tria els dies de franquícia que desitgis i beneficia't d'una indemnització diària fixa en funció del teu salari declarat i una indemnització única en cas de defunció. Gràcies al chatbot pots fer-nos arribar la baixa o alta des de qualsevol dispositiu mòbil. Connecta't a chatbotassegurances.morabanc.ad o a la nostra app i adjunta el document o fes-li una fotografia directament. I només preocupa't de la teva recuperació. Més digitals, més senzilles, més personalitzades. For Health, una nova generació d'assegurances per als que volen treballar tranquils.